La ciutat de Solsona acull aquest cap de setmana la proclamació de l'hereu i la pubilla de Catalunya. La capital del Solsonès acollirà des de divendres i fins diumenge la gran festa del pubillatge català. Durant el cap de setmana hi ha programades diverses activitats, algunes d'elles a porta tancada per als representants del pubillatge, mentre que altres estan obertes a tothom, com és el cas d'una cercavila o l'acte de proclamació de la pubilla i l'hereu de Catalunya i els representants de les comarques lleidatanes, gironines, barcelonines i tarragonines, que tindrà lloc diumenge al migdia a la plaça del Camp. El dissabte, les pubilles i els hereus aspirants a aquests títols realitzaran unes proves per tal que el jurat esculli els nous representants. Les proves es duen a terme durant tot el dissabte i tenen com tres parts. La primera d'elles és un examen escrit de cultura general i preguntes d'actualitat. Són unes 20 preguntes que els diferents candidats i candidates han de respondre. La segona part avaluable és una entrevista oral. Els nois i noies passen davant d'un jurat que els fa diferents preguntes relacionades una mica amb el seu currículum, amb la seva trajectòria dins el teixit associatiu dels seus pobles i ciutats. I en aquesta prova oral bàsicament es valora com es desenvolupen parlant en públic, la seva capacitat d'argumentació. I llavors la darrera cosa avaluable és una mica el comportament i l'actitud dels nois i noies que s'avalua durant tot el dissabte, des de primera hora del matí fins al vespre que es fa el sopar de comiat. Serà aquest cap de setmana quan Laura Alguer i Albert Colell, actuals pubilla i hereu de Catalunya i amb dos fills de Solsona, tanquin la seva vigència dins el pubillatge a la seva ciutat. Per a la capital del Solsonès, la celebració d'aquest cap de setmana arriba en un any molt especial, ja que Solsona commemora 50 anys del pubillatge. A més, l'actual hereu de Catalunya és el primer hereu de la ciutat de Solsona. Bé, a Solsona estem molt contents i és tot un honor poder celebrar aquest acte. A més, des del 1982 que no es fa una proclamació del pubillatge a nivell nacional a Solsona, sí que el 2014 vam fer la celebració del pubillatge del comiat i proclamació de la Catalunya Central, però a més aquest any que celebrem els 50 anys del pubillatge aquí a la ciutat, doncs ens fa molta il·lusió que es faci aquí al Nacional. Està previst que prop d'un miler de persones es desplacin a Solsona aquest cap de setmana i que s'omplin unes 400 places hoteleres a la comarca.